Benvingudes i benvinguts un dia més aquí a Cal Parlar de Llengua. La dependència política que pateix Catalunya i també els països catalans d'Espanya es tradueix en una important dependència econòmica que acaba sent un espoli fiscal en tota regla. Aquest espoli comporta un dèficit fiscal de gran magnitud, acompanyat d'un altre dèficit, que també és molt important, com és el d'infraestructures. Les darreres dades de què es disposa, que sembla que corresponen a l'any 2009, xifren en més de 16.000 milions d'euros el dèficit fiscal d'aquell any. Si sumem les xifres del període del 1986 al 2009, la quantitat surt una xifra astronòmica, 289.000 milions d'euros en 23 anys d'espoli fiscal. No cal rumiar gaire per entendre quina seria la situació econòmica d'una Catalunya que disposés d'un estat propi i que, per tant, pogués gestionar lliurement la seva capacitat de generar riquesa. Per citar alguna dada, el pressupost de la Generalitat podia incrementar-se en un 60%, aquest increment seria fruit de l'eliminació d'aquest actual espoli fiscal al voltant de 22.000 milions d'euros, que podria millorar sense cap mena de dubte la situació social actual. Es podria crear un nou pla d'infraestructures que ens permetessin mantenir el mercat espanyol i augmentar el mercat internacional. Potenciar, evidentment, la petita i mitjana empresa, millorar el sistema de pensions, alhora que es podria racionalitzar el sistema fiscal i reduir els impostos excessius. Crear una política industrial pròpia, amb la conseqüent reestructuració industrial i comercial, potenciar la logística dels ports, aeroports, reestructurar el sistema educatiu, millorar encara més la sanitat pública. Alguns catalans, però, no han volgut esperar a tenir un estat propi i van decidir ja fa uns mesos deixar de pagar els seus impostos a l'estat espanyol. L'Andreu Bartolomé i la Maria Casademunt són una parella de Siurana, propietària d'un restaurant, que ja fa uns quants mesos va decidir fer aquesta insubmissió fiscal i deixar de pagar impostos a l'estat espanyol. La iniciativa, que ha rebut el suport de diferents entitats, ha estat el punt de partida d'una campanya que, sota el nom de Diem Prou, informa i convida els catalans a pagar tots els impostos a la Generalitat. Avui a Cal Parlar de Llengua conversarem amb l'Andreu Bartolomé, a qui donem la benvinguda. Gràcies, Andreu, per haver acceptat la nostra invitació i ser aquí entre nosaltres a compartir aquest espai. L'Andreu Bartolomé, com hem comentat, em penso que és pastor, realment. Sí. I, a més, regenteu aquest restaurant a Siurana. Parlem una mica de tot això que heu engegat, pràcticament entre tu i la teva dona, no? Com és aquesta història? Com comença tot? Jo crec que comença fa molts anys amb aquest espoli que s'ha traduït en una situació actual com la que es troba al país. Però tot aquest tracte que hem rebut des de fa molts anys Catalunya per part de l'estat espanyol, que no és, com deies, només una cosa econòmica, sinó que és un tracte que va més enllà de l'economia, és un tracte vexatori a nivell de cultura, a nivell de deixar-nos fer que els catalans, més enllà del que parlem a casa, és a dir, dels catalans, els que vivim a Catalunya, els que ens estimem a Catalunya, de deixar-nos fer la nostra. Això va tenir per nosaltres un punt d'inflexió que va ser quan aquí vam fer tot el procés de l'Estatut. Va ser un procés lent, feixuc. Aquí a Catalunya creiem que ens perd a vegades el voler fer les coses tan ben fetes que no avancem, ens costa molt d'avançar, però tot i així vam aconseguir fer un estatut. Per molts era un estatut de mínims, però era el que es va aprovar, el va aprovar el nostre Parlament per una majoria més que absoluta i el va aprovar la ciutadania al carrer. El fet que aquest estatut, aprovat democràticament per un poble, fos interpretat i retallat per un altre poble, per nosaltres això vam dir, no, això sí que no s'hi val. I no ho van dir la Maria i l'Andreu de Siurana, això ho va dir mig Catalunya, sortint en diferents manifestacions, potser la més d'això és la del juliol del 2010, en què la gent deia, no, per aquí no hi passem. Aquí els nostres governants no poden permetre que això es retalli ni una coma. El fet que totes aquestes protestes no rebessin una contesta ferma per part dels nostres governs, sinó al contrari, i que la situació del país anés cap avall, va fer que el novembre passat, amb la Maria, que
pel fet de tenir l'empresa aquesta de restauració, que és una empresa que no està consolidada, que fa 10 anys que l'hem arrencat i tothom sap que costen aquestes coses, que tenim 3 fills petits i això. I sempre és allò que penses que no et toca a tu fer el pas i que més aviat esperes que algú el faci per signar i dir, vinga, compteu amb mi. Que és el primer, no? Exacte. I al veure que no arribava, bé, Catalunya va anar a pujar posicions fins que, precisament perquè ens estimem la família, perquè ens estimem la feina, vam perdre la motivació de seguir lluitant per tot això, veient trepitjar el nostre país. Ens estimem el nostre país, no sé, potser sembla que els catalans això sigui una cosa que estranya, quan qualsevol ciutadà de qualsevol país del món té un gran amor per la seva terra i pel seu país i el protegeix. Doncs nosaltres això va arribar un moment que va poder més que tota la resta. I vam decidir plantar-nos. I llavors allí va ser de dir com ho fem perquè no passi com amb la manifestació del 10 de juliol, que va sortir mig Catalunya, que tothom va sortir d'allà convençut que passarien coses i al cap d'una setmana, com qui diu, el problema és que l'endemà ja no, la cosa queda morta. I la nostra decisió va dir, home, oi que una de les coses que hem decidit els ciutadans a l'Estatut és que volem controlar els nostres impostos? Que aquest és un dels greuges més importants que estem patint Catalunya i que ens afecta transversalment al país, perquè clar, avui dia l'economia afecta cultura, afecta educació, afecta sanitat. Doncs escolta'm, comencem a complir el nostre estatut. I vam dir, doncs, nosaltres a partir del 2012 els impostos no els pagarem a Espanya, els pagarem a Catalunya, però no perquè ho decidim nosaltres, sinó perquè ho hem decidit tots els catalans democràticament en el nostre Parlament. I la decisió doncs, va ser aquesta, i a partir d'aquí va venir tot un procés de donar-ho a conèixer. Com ho feu realment? Ingresseu, perquè vosaltres no és que no pagueu, sinó que pagueu igualment, però ingresseu els impostos a l'Agència Catalana. Bé, des del novembre fins a data d'avui, la veritat és que hem anat de sorpresa en sorpresa, perquè clar, imagina't la cara que ens va quedar quan els assessors ens van dir no, si ja tenim agència tributària. Com que tenim agència tributària? Sí, aquí ja tenim uns edificis, recaptem el 5% dels impostos, hi ha un personal, inclús hi ha uns fulls d'ingrés d'efectiu d'impostos. Però tot això, perdona que t'interrompeixi, aquesta agència tributària catalana amb edifici, personal i tot això és únicament per recaptar aquest 5% d'impostos? Bueno, teòricament es va crear amb la voluntat del que havia expressat el poble. Sí, amb una visió de dir, doncs, bueno, anem complint. Amb el que deia l'Estatut, que era... És a dir, de fet, aquí el poble som els propietaris del país i donem unes instruccions als nostres governants perquè vagin executant. I ells doncs devien dir, ostres, tu ara aquesta gent els catalans han decidit controlar els impostos. Hem de crear una agència tributària. I de fet es va crear, hi ha el personal, hi ha els fulls d'ingrés que hem utilitzat per ingressar el nostre IVA. Doncs bé, és que nosaltres vam ingressar l'IVA allà on te diu el full d'ingrés, que hi ha un número de compte, vam agafar això, ho vam portar a l'agència tributària amb la documentació pertinent. Com que no tenim documentació pròpia, vam utilitzar la documentació que té l'estat espanyol i amb aquells models ho vam portar allà, vam registrar-ho i ja està, i vam pagar a Catalunya. És a dir, el que vam fer nosaltres ho hauria pogut fer totes les 600.000 empreses catalanes sense cap mena de problema, és que només faltaria. I amb això hi ha algun risc? Creieu que hi ha algun risc? A veure, encara que sigui un tòpic, perquè ja és una cosa que des del principi... Home, i això què? Jo recordo les primeres persones amb qui vam comunicar la decisió que havíem pres amb la Maria, ens van dir, us embargaran, us tancaran, Hisenda, no sé què... De seguida... Sí, nosaltres vam dir, home, a veure, que facin el que vulguin, però nosaltres entenem que estem vivint en un país democràtic i el nostre poble, que nosaltres sapiguem, l'última votació que ha fet ha sigut a favor de portar els impostos a Catalunya. Nosaltres només deixarem d'ingressar-los a Catalunya si resulta que el poble de Catalunya fa una altra votació dient no, ara els volem ingressar a França o a Espanya. Nosaltres som demòcrates, però l'últim que hem aprovat els catalans, almenys a Siurana, l'últim referèndum que hem fet d'un estatut, ha sigut l'Estatut del 2006. Des de llavors, als ciutadans no se'ns ha posat res damunt de la taula i, per tant, clar, que un ciutadà que treballa, que paga on li diu el seu Parlament, pugui patir per rebre algun tipus de sanció d'això, és que seria el món al revés, això. Nosaltres ho entenem així. Ara bé, sabem que estem agafant un camí que no ha agafat mai ningú i com qualsevol excursionista que se surt del camí habitual, en el moment en què surts, encara que no facis cap delicte ni cap cosa il·legal, estàs augmentant el risc que et passi alguna cosa, que ensopeguis, per què? Doncs perquè obres una via nova
Però això no vol dir que estiguem fent res il·legal. Vosaltres segur que al costat vostre o darrere vostre doncs, teniu assessors, diguem-ne, que us orienten des del punt de vista jurídic, no? Aquests assessors que realment què us diuen? Que pot passar alguna cosa o no? No. Vam fer, ara deu fer un mes o així, vam fer precisament una roda de premsa amb Millionaires Assessors, que és un bufet d'assessors fiscals que bé, que no ens ha sigut fàcil trobar un bufet una mica com Déu mana, que ens volgués assessorar, perquè no estem demanant que es posicionin, senzillament que ens diguin la seva opinió professional. Com a clients. Com a clients, doncs bé, aquest bufet es va prestar i bé, van explicar perfectament que, a més, no només segons la llei catalana, sinó segons la llei espanyola, pagar a Catalunya és il·legal. Perquè, en el fons, com qualsevol país del món civilitzat, el que diuen les lleis tributàries és, escolta, l'important és que el contribuent pagui. Dediquem-nos a perseguir els que no paguen, però, escolta, si un contribuent paga i paga aquí en comptes d'allà, escolta, el d'aquí que t'ho passi a tu, no? I ens agradi o no, la Generalitat és una administració de l'Estat avui dia. Per tant, escolta'm, si pagues a la Generalitat, doncs, que ho passi allà si ho ha de passar, i si no ho ha de passar perquè hi ha un deute, doncs que no ho passi, però que s'aclareixin ells el que és el contribuent, que no l'emprenyin. Això és una mica el que ve a dir la llei espanyola. Per tant, segons la llei catalana no hi ha dubtes, i segons la llei espanyola també està demostrat que no hi ha cap article, perquè a veure, si tu t'han de penalitzar, hi ha d'haver-hi algun punt de la llei que digui això és penalitzable. Doncs res del que hem fet està dintre, està contemplat, per tant... És el que comentaves, que realment des del punt de vista jurídic i legal, doncs la Generalitat no és res més que l'administració de l'Estat a Catalunya. Exacte. De fet, així està reflectit. Per tant, tu no deixes de pagar a un representant de l'administració de l'Estat a Catalunya. És per això que a hores d'ara, doncs, bé, nosaltres ja vam pagar el 12 d'abril i estem a punt de fer el pagament del segon trimestre i bé, no ens ha dit res ni uns ni altres, al contrari, tenim els papers segellats per la nostra agència tributària, conforme hem complert, i així ho farem el proper trimestre. I el que passa és que paral·lelament amb això, nosaltres també des del principi hem tingut una correspondència directament amb l'oficina del president, perquè hem sigut molt clars amb això, entenem que la Maria i jo, i tota la gent que està col·laborant amb això, estem fent una tasca que no ens pertoca. Tu abans ho has dit, a mi m'agrada Siurana, fer de pastor, atendre els meus clients i els dissabtes anar a entrenar a la canalla a futbol, no? He triat aquest camí de vida. Els ciutadans com nosaltres, que som la gran majoria, és a dir, que treballem i que això, triem uns representants que cobren per fer el que ara estem fent nosaltres, no? Per informar la gent, per fer complir el que acorda el poble, i clar, això no s'està produint, i per tant aquest és un altre dels problemes que ens estem... Potser és un problema general d'aquest país, no? Que per això parlem sempre de la societat civil, no? Que resulta que aquí la societat civil ha de fer sempre feines perquè la política, diguem-ne, no avança, i llavors s'han d'anar creant determinades organitzacions o gent individual o així que tiren endavant aspectes perquè els polítics sembla que estiguin frenats. Sí, exacte. Mira, bé, hi ha organitzacions, l'altre dia va sortir un programa d'organitzacions solidàries i això, clar, home, a veure, jo entenc que si som un país que paguem impostos i paguem uns impostos que són prou alts com per tenir una qualitat de serveis públics molt elevada, doncs el que s'ha de fer és fer funcionar això i fer-ho gestionar. Clar, si d'aquests impostos, com explicaves tu, hi ha una fuita molt gran cap a mantenir altres zones que no és que siguin pobres, és que no penquen, llavors dius, clar, aquí és on tenim un problema, no? Perquè, a veure, escolta'm, si jo treballo i vull un bon cotxe, me'l compraré, el que no pot ser és que jo treballi i que el bon cotxe se'l compri el veí amb els meus calés, no? Això, a veure, el sentit comú popular no ho entendria, i és el que ens està passant a nivell de país una mica. No, és que és el cas del problema d'aquest fons de compensació territorial, no? Que quan es va iniciar aquest estat de les autonomies, eren crec que tres les autonomies que pagaven i la resta cobraven, això era l'any 1980 i tants, però és que resulta que som a l'any
2012 i continuen sent 3 autonomies les que paguen, evidentment Catalunya entre elles, i la resta continuen cobrant. I és clar que no pot ser una solidaritat in eternus, no? Que es va allargant i allargant i allargant. A més, a veure, el concepte de solidaritat, primera... És relatiu. Sí, perquè el concepte de solidaritat, un dels primers punts és que és voluntària. Comencem per aquí. A més, és acotada amb el temps. És un altre dels conceptes de solidaritat. Això no és ni voluntari ni acotat amb el temps, com ara tu deies, sinó que és... A veure, nosaltres ho tenim molt clar. Els impostos a Catalunya han d'estar gestionats pels catalans. I els catalans ja ho hem demostrat àmpliament que som solidaris. Però ho serem en la mesura que creiem que no pot ser... El que no pot ser és que la nostra solidaritat vagi en detriment dels nostres nens, dels nostres avis, dels nostres fills, dels nostres televisions locals, de les nostres funcionaris, dels bombers, dels Mossos, de les escoles, de la sanitat. Això és el que no podem permetre i això és el que hem de tallar perquè se n'està ressentint en aquests moments, que són uns moments complicats. Doncs bé, fixeu-vos fins a quin punt generàvem aquí a Catalunya, que durant molts anys, doncs bé, jo em poso com a exemples, i jo no he canviat de pensament, però doncs anàvem prou bé com perquè la ciutadania, diguéssim, no ens n'adonguéssim que hi havia aquesta fuita. O sigui, fixem-nos què hauria sigut Catalunya sense aquest espoli i, a més, aquests càlculs econòmics per mi deixen de banda una cosa que és molt important, que és que no només hem deixat de perdre aquests diners, sinó hem deixat de perdre els diners que hauríem generat amb aquests diners. És a dir, alerta, no? És a dir, amb aquests diners i podem controlar les nostres decisions econòmiques, estratègies de les nostres empreses, cosa que no hem pogut fer tampoc des d'aquí a Catalunya. No, esclar, comptem únicament amb els diners que han marxat. Exacte. I aquests diners, em sembla que he parlat de prop de 300.000 milions d'euros en aquest període de 23 anys. És que el que s'hagués pogut fer aquí en aquest país amb 300.000 milions d'euros i potser la riquesa que haurien generat si s'haguessin gestionat bé aquests 300.000 milions d'euros, vés a saber on seria. Parlem una mica de política ficció o economia ficció, però realment es veu. Sí, pels impostos que paguem i això, nosaltres podríem tenir una qualitat de serveis i de país de l'ordre de Suècia, països d'aquests que sí que paguen uns impostos, però clar, allí paguen uns impostos, però alerta quins serveis tenen públics. Una compensació. Vull dir, de vegades el fet no és aquest, de pagar més o menys. No, es tracta de rebre. També de què reps. I de pagar i pagar un cop, perquè clar, aquí resulta que paguem, però després paguem peatges. És a dir, no és allò que dius, pagues uns bons impostos i després tens uns bons serveis, no? Com allò que vas a un hotel i diuen, no, pagues un tant, però escolta, tu, està tot inclòs. Dius, mira tu, sí m'ha costat calés, però... Això no, aquí és allò que pagues i llavors, escolta, vols una aigua i te la cobren, vols un d'això i te la cobren. I dius, clar, escolta, és que paguem per totes bandes. I fas números i dius, ostres, tu, és que els catalans anem amb l'aigua al coll. Vosaltres vau engegar aquesta campanya Diem Prou, que teniu un web, etc. Vau començar sols, però ara suposo que no esteu sols. Vull dir, suposo que hi ha molta gent... La veritat és que han passat diverses coses molt interessants. Primera, el tema de les entitats. És a dir, les entitats del país, nosaltres desconeixíem la riquesa de teixit associatiu que tenim al país i la qualitat d'aquest teixit. És a dir, hi ha gent molt maca, gent molt preparada, amb ganes de fer coses, amb una voluntat d'unió, és a dir, el que a vegades no trobem a nivell polític, però a nivell de les entitats, sobretot de les entitats de poble, i això, hi ha moltes ganes de tirar el país endavant. Les entitats ens van ajudar molt, i de seguida es van posar una mica a disposició. Escolteu, heu pres aquesta decisió, no podem dir res més que compteu amb nosaltres. Després va haver els municipis. Els municipis va ser molt interessant perquè va donar credibilitat en el que dèiem 2 persones de Siurana. Clar, que sortien ajuntaments com Arenys, Berga, després va venir Girona, Torelló, van començar a sortir ajuntaments, el nostre propi ajuntament. Clar, dius, ostres, això, aquí què passa, no? Com és que ajuntaments d'aquesta categoria i pam-pam i van caient? Doncs van donar credibilitat, de dir, ostres, el que diuen l'Andreu i la Marina no deu ser pas tan disbarat, no? I d'altra banda també va posar una mica en evidència la contradicció política que vivim, perquè hi havia ajuntaments de colors polítics dels que ens governen i que no ens donen suport, que donaven suport, perquè deien, doncs clar, llavors això una mica va començar a posar de manifest aquesta situació que estem vivint una mica a nivell polític de contradiccions. I finalment, les persones. Jo el que m'ha agradat més d'aquest tombar per Catalunya inesperat que hem tingut aquests 5 o 6 mesos ha sigut la gent.
A mi una de les coses que també ens van comentar les primeres converses que vam tenir amb alguns directius d'entitats i això al principi de tot, no, la gent, confieu en la gent? Ostres, us asseguro que si en aquests moments amb algú confio és amb la gent. Perquè crec que som els únics que podem tirar el país endavant. Heu anat molt pel país explicant el cas? Doncs hem fet una 50ena d'actes. Sí, jo porto dedicats alguna setmana, inclús 4 dies a tombar. Jo, així com a anècdota, explico que amb 13 anys no havíem dormit la meva dona i jo separats cap dia i en 6 mesos potser hem estat 23 dies, perquè clar, hi ha hagut dies que hem tingut acte a Girona i acte a Mataró. Clar, jo no podia anar i tornar, va arribar un moment que dius, hòstia, que no donarem per pagar gasolines. I la veritat és que sí, ens ha servit per veure que no estàvem sols i que per tant el que fèiem no era una cosa que penséssim nosaltres, sinó que el país té ganes de tirar endavant i de que les coses funcionin. S'ha parlat de que alguns petits empresaris, així com vosaltres i així, també han seguit, crec que hi ha una empresa de cerveses artesanals, no sé exactament... El Xavi Dolors. A veure, hi ha gent molt maca. El dia 12 d'abril, quan vam anar a fer el pagament, la veritat és que nosaltres, totes les empreses que es van posar en contacte, el que sí que els hi vam dir és que Catalunya entrava en un procés d'acció i que això volia dir jugar a totes. I aquí, els que fem això no ens ho fem per dir, escolta, la primera de canvi tirarem enrere perquè no. No, nosaltres som molt conscients que aquí, si estem en un joc democràtic no hem de patir per res, però si pot haver-hi uns moments de tibantors, que bé, que posem en risc els nostres patrimonis, posem en risc inclús que Espanya és un país que porta molts anys acostumada a viure del treball dels altres i no es deixarà perdre un motor econòmic com Catalunya així com així. Per tant, hem d'estar una mica disposats a tensar la corda i per tant vam avisar els empresaris a dir els que feu aquest pas penseu que no hi ha marxa enrere. No. I el dia de la insubmissió, doncs, si et soc sincer, jo em pensava que seria amb la Maria, jo, potser el Xavi, que també ho tenia molt clar, el Xavi Dolors, però el fet de trobar-nos allà 8 empresaris... 8? Sí. Després n'hi va haver 2 que també ho van fer pel seu compte i jo crec que vam ser uns 10 que sapiguem nosaltres, perquè igual ho ha fet algú més, però va ser molt, molt positiu. Encara que siguem 600.000 empreses i diguem, ostres, 8 empresaris, és igual. És a dir, ara, al revés de la manifestació del juliol, que eren més d'1 milió de persones i no va servir per res, ara 8 empresaris estan fent forat. És a dir, ara ja no és una qüestió de quantitat, sinó de qualitat, i hem d'anar fent gran això. El problema és que tornem al mateix. Nosaltres tenim molt clar que qui té les eines per arribar a la gent i perquè la gran majoria d'aquestes 600.000 empreses del país, que les empreses del país no oblidem que és la senyora que té el forn de pa, d'aquí la cantonada, el del bar, el pagès... El teixit empresarial... El 99% d'empreses de Catalunya són de menys de 50 treballadors. Vull dir que doncs això, que és Catalunya a nivell empresarial, qui té les eines per convèncer i per donar instruccions és el nostre govern. I per això nosaltres, en el nostre govern, li vam dir que durant el primer trimestre doncs esperàvem que agafessin la batuta d'això, perquè no ens corresponia, que si l'havíem d'agafar nosaltres, doncs bé, llavors l'agafaríem, però l'agafaríem del tot. És a dir, nosaltres el que no vam fer... Vau enviar una carta, em sembla, al president Mas, no? Exacte. Vau tenir resposta o no? Sí, nosaltres vam enviar una carta al president Mas i la veritat és que la resposta va ser una mica decepcionant en el sentit que ens donava la raó amb tot. Aquesta carta la vam exposar en els matins de TV3. Ens donava la raó amb tot, però llavors deia, reconeixia que el govern espanyol estava sent deslleial amb Catalunya, però en el següent paràgraf deia que la Generalitat havia de ser lleial amb Espanya. Llavors, clar, és allò que dius, bueno, a veure, no estem d'igual per igual, no? Aquí les condicions de joc no són les mateixes. Com un cul de sac. Clar, dius, a veure, jo el sentit comú popular o el conte de la vella que en diem nosaltres, si tu em deus tant i aquest primer trimestre la Generalitat ha recaptat tot l'IRPF dels funcionaris, doncs dius, Madrid, ho retinc perquè tu em deus 200 i pico milions d'aquest any passat mateix que per llei me'ls has de pagar, no me'ls pots pagar, mira, ho anirem fent a bestretes i t'ho retinc. Clar, com veus que un govern no és capaç ni de fer això, dius, ostres, costa molt d'entendre a nivell de vista de la població quan, doncs bé, ara s'estan tancant menjadors escolars, s'estan emetent bons de deute públic, que això en el fons és deute que hauran de pagar els nostres fills, és a dir, estem hipotecant el nostre país, s'està venent patrimoni,
Clar, la situació és qui marca aquí els temps de les coses. Per tant, a l'Hospital de Lleida l'altre dia van publicar que retardaven la quimioteràpia 3 mesos. Clar, què hem d'esperar? A que un dels nostres fills li hagi de tenir un tractament per llavors sí, emprenyar-nos i d'això? Doncs jo crec que no, que el que hem de fer és actuar abans que ens arribi l'aigua al coll. No? I això és el que una mica estem intentant fer. En Jordi Pujol també crec que també es va manifestar, si més no... Sí, va ser una setmana, dir còmica per no dir deplorable, perquè va ser una setmana en què va sortir el president Pujol dient que sí, que això que feien aquests de Ciurana, que és el que s'ha de fer, que s'ha de... Però llavors va sortir el portaveu del govern dient home, els entenem, però no podem donar suport. Sí, però no. Clar, allò que dius... I llavors va sortir el president que no, que això no es podia fer. Clar, dius, home, després els veies a la foto l'endemà al diari, en el Consell de Convergència, i estaven tots 3 asseguts un costat de l'altre, dius, ostres, digueu el mateix, si poseu-se d'acord, no? Llavors, els de Berga, que per majoria de Convergència donaven suport directe, dient prou. Va ser una setmana una mica còmica, per no dir trista, des del punt de vista d'institucions del nostre país. No? Sí, perquè aquestes coses a la gent els costa d'entendre, no? Això que deies tu, per exemple, a Berga, doncs resulta que es presenta una moció perquè l'Ajuntament es declari també ingressos i impostos a Catalunya i Convergència vota a favor, no? En canvi, la Convergència, diguem-ne, nacional o central o com li vulguem dir, aquesta diu que no. Vull dir, això la gent diu, es mereix una mica, no? Jo crec que inclús està marejant la seva pròpia militància. Clar, després fan el Congrés i parlen d'Itaca. Escolta'm, si et deuen 200 milions de l'any passat que per llei te'ls han de pagar i no ets capaç de fer exigir això, com em pots dir que ens guiaràs fins a Itaca? A veure, els catalans només t'estem demanant que compleixis el que hem... Les Illes Formigues, no? Clar, no. Hi havia un tuit molt divertit que deia anàvem cap a Itaca i ens vam quedar bloquejats al peatge de Martorell. No? Doncs el vaig trobar molt encertat, no? Perquè dius, ostres, si la realitat la tens davant dels massos, si els passos els pots fer, clar, resulta que el primer pas que fa és amenaçar amb els que fan el no vull pagar amb posar una multa, no? Jo crec que el que ha de fer el govern és realment ja no dir a la gent que se salti els peatges, sinó solucionar si les autopistes les hem pagat, que això està més que demostrat, que això és una estafa, escolta'm, rescindir el contracte, i així és com es fan les coses en un país democràtic. I no començant a amenaçar i posant terminis cada vegada més lluny. No, si el problema el tenim ara i podem solucionar-lo, i a més tenir una llei aprovada pels ciutadans, no cal fer referèndum ni per res, és a dir, els impostos ja està aprovat, i els catalans ja ho hem decidit que volem tenir els impostos aquí. No cal fer res, només cal aplicar-ho, tenim l'agència tributària, tenim els fulls d'ingrés, ho tenim tot, no? Vull dir que... Perdona. Els mòbils, qüestions del directe. No, qüestions de no estar acostumat a fer coses d'aquestes. No? Però mira, la posem en silenci. Sempre hi ha un mòbil que sona. Sí. Has parlat del no vull pagar, que és una altra mena d'insubmissió, no? Com ho veus tu des de la teva perspectiva? Mira, quan va començar el no vull pagar, a mi em van proposar d'anar, quan es va fer la primera acció, de dir, bé, Andreu, que això donarà molta força mediàtica. La gent que em coneix ja saben que aquí no ens hi hem posat ni per mediàtica ni res. Ens hi hem posat perquè ens hi hem trobat, més que res, no? Creiem que el dels peatges, tot i que anem a parar en el mateix lloc, que és una mica denunciar una injustícia que viu el nostre país, les vies són molt diferents i un no pot remar i cavalcar a la vegada. És a dir, és impossible. I per tant nosaltres vam dir, no, a veure, tot el que sigui denunciar injustícies nosaltres hi donarem suport. Ara bé, nosaltres el que estem dient és que els catalans complim amb la llei. Jo no puc dir a la vegada això i a la vegada dir que no compleixis la llei no pagant les autopistes. És contradictori. O sigui, jo em centro en dir, escolta, els catalans tenim molt de camí per recórrer complint el nostre estatut. Exigim que es compleixi el nostre estatut. Aquesta és la nostra lluita. Després hi haurà aquesta, com hi ha les de la llengua, com hi ha un munt de fronts oberts, a vegades massa, no?, com a país. Jo crec, sincerament, que portem massa temps jugant a fer coses simbòliques i jugant a ser un país, i el que es tracta és de dir, escolta'm, fem passos per fer respectar el nostre Parlament. De fet, al segle XXI, que un país sigui independent o no, és bastant... El que és important és que tingui un Parlament que valgui. La independència real d'un país avui dia és tenir un motor que a veure que el que decidim aquí els catalans, tots, parlin el que parlin a casa seva, valgui. Si aquí decidim els catalans que, ostres, tu, que a Esplugues hi ha d'haver un centre d'interpretació pel jovent, doncs això s'ha de fer i punt.
Per què? Perquè ho hem decidit els catalans. I en aquests moments no, tenim un Parlament que el que decidim aquí no serveix, que aquí ens gestionen uns des de fora i no ho fan bé. I això és el que hem d'aturar, perquè llavors de retruc aturarem tot l'altre. Així és com ho veiem nosaltres i és el que estem lluitant. Tu has parlat en un moment de la conversa de que s'ha passat a l'acció. Tu creus que realment el país en general, vull dir, està passant a l'acció? Vull dir, des del punt de vista, no hi ha vostre del Diem Prou, però en el cas de No ho vull pagar, que és un altre, l'Assemblea Nacional Catalana, en fi, tot un seguit de moviments, Òmnium per la seva banda també en les seves declaracions. Sembla que sí, que el país passa a l'acció? Jo crec que sí, que a veure, sobretot perquè estem en una situació difícil. Si no, jo crec que estaríem adormits. Sí, aquí el que fa que el país s'activi és la situació, però això no aquí a Catalunya, històricament els moviments socials de canvis han sigut en moments una mica complicats, perquè jo em poso com a exemples, jo penso el mateix que fa 4 anys, i jo que els nostres governants en les coses no s'acabaven de fer del tot bé, també n'era conscient. Però malgrat tot el país anava. I per què ara hem fet això? Doncs bueno, perquè és que ara no, és que ara estem en un moment en què si no ens espavilem el país no se'n sortirà i la veritat és que la gent que ens governa està com és una de les coses que hem copsat aquests 6 mesos tombant per tot arreu, no? Que és que la gent està desanimada dels polítics, és a dir, ja no et diuen d'aquest polític o d'aquest partit, és no ens ho creiem, no. Sí, un descrèdit general de la classe política. I és trist perquè realment és així, però el descrèdit no és amb la democràcia ni molt menys, és amb la classe política. I el fet és que ens donen proves o arguments dia a dia, és que obres els mitjans i clar, jo ho entenc, la població al final arriba un moment que dius, és que no ens ho creiem. Sí, els bons polítics queden amagats sota de tota aquesta... El bo, doncs, l'estar dins de tota aquesta maquinària, jo creiem que davant d'això, doncs, la població tornem al mateix, hem de buscar una alternativa, i és una mica el que des de Diem Prou, un cop passat el primer pagament, i vist que el nostre govern no ens ajudava a empènyer el país, sinó que més aviat la sensació és que no, si era allò de frenar o d'anar una mica contra la voluntat del poble. Recordem que a Catalunya hi ha un 80% de persones a favor de que els impostos d'aquí es gestionin des d'aquí. És a dir, si això no és un clam popular, ja no sé què ho pot ser. Doncs bé, vam parlar amb les entitats que ens ajudaven i a partir d'aquí es va iniciar, nosaltres vam dir, nosaltres ens posarem a preparar alguna cosa per donar una alternativa amb tot això. Perquè el poble, democràticament, puguem dir, escolta tu, no ens agrada, però si ens hi hem de romangar i posar un temps, ens hi posem. Això és el que et volia comentar. Un bon dia, doncs, apareix que Diem Prou està preparant una candidatura per les eleccions del Parlament. Això va sobtar molt, jo crec perquè també és un dels èxits d'aquests una mica de poders fàctics així que governen el país, que és que els ciutadans ficar-se en política és com a mal vist, no? Jo crec que no, que és al revés, i els ciutadans ens hi hem de posar tots en política. Precisament, els ciutadans som els propietaris del país. Cada ciutadà d'aquí d'Esplugues de Llobregat és propietari d'una 7 milionèsima part de Catalunya. Cada català que s'estima Catalunya, que la respecta, és propietari d'aquí i té dret a decidir i l'obligació de que Catalunya funcioni. I nosaltres hem pensat a vegades molt amb els drets, però no amb els deures. I hem cregut que anar a votar cada 4 anys n'hi havia prou. Jo crec que no, els ciutadans ens hem d'involucrar amb la política i no ens ha de fer cosa. De fet, totes les entitats del país fan política. Sí, tothom. Diem Prou, abans de dir que faríem això, estàvem fent política. Per tant, bé, ha espantat. Jo crec que en el moment en què sortim amb la proposta aquesta, que esperem poder-la reeixir, perquè el que estem fent és un repte important, és a dir, nosaltres, si fem alguna cosa, serà alguna cosa guanyador. Nosaltres aquí no ens hi hem posat per viure de la política, nosaltres ens hi hem posat per solucionar una cosa i si no podem ajudar a solucionar-la, el que no farem és empitjorar-la. Per tant, la nostra idea és fer alguna cosa guanyador. A mi m'agrada dir que he jugat molts anys a futbol i sempre quan sortia a perdre no m'ha agradat mai. Jo sempre dic, escolta, sempre, quan engegues un projecte, quan fas qualsevol cosa,
surts a guanyar. La derrota no la contemples. La derrota, en tot cas, te la trobes. Però la derrota no és mai una opció. I nosaltres, en aquest cas, el mateix. Si no hem de fer un equip guanyador, ni sortirem. És a dir, en tot cas, jo faré una roda de premsa, diran, nois, el que volíem preparar no ens n'hem sortit, perquè és una cosa complexa, estem intentant convèncer gent que no li interessa un borrall la política, però que és gent bona, i clar, això és difícil, però bueno, creiem que ara és la clau, és el que necessita el país. Gent fresca, gent honesta, gent bona, perquè clar, gent preparada, i que puguem dir, senyors, aquí hi ha aquesta opció. I no teniu por que algú ara us acusi de dir, mira, ara aquests, ara que ja tenen una mica de, diguem-ne, els coneixen i han creat una mica, ara volen presentar-se a la política com tots, no? Això que diuen, tots fan el mateix, no? Que tots van a... Sí, correm aquest risc i, clar, mira, l'altre dia vam fer un acte a Mataró i al cap de setmana va pujar un dels que havia estat a l'acte, va pujar a Siurana. I obre la porta de casa nostra i només obrir la porta em diu, es pot saber què collons fas? I clar, jo no el coneixia de res, perquè clar, doncs jo no vaig veure tota la gent que hi havia a Mataró, no? I em vaig quedar parat i mira, dic, un altre emprenyat de que hem obert aquesta via cap a la política, no? I em diu, però què fas embolicant-te amb tot aquest show si vius al paradís? No? Clar, i ell em va dir, Andreu, saps, mira, he volgut venir perquè dic, hosti, aquest tio aquí no s'hi està posant per interès, no? Clar, jo portem 6 mesos amb la Maria intentant que algú ens convenci o trobar algú que agafi el relleu del que estem fent per tornar a Siurana. Però no l'hem trobat. Sí, no, al revés, hem trobat bastanta gent i entitats que ens han dit, si plegueu vosaltres, això se'n va no risc. Bueno, perquè som una gent treballadora, gent ho saps, jo molts dels actes he anat primer de bon matí a fer mamar les ovelles al corral i quan he tornat a la matinada he hagut de tornar a passar. Jo no penso deixar el que és la meva vida, perquè no la penso deixar, perquè és la meva vida i per tant, doncs clar, que no puc fer sacrificar una cosa per l'altra, he d'intentar mantenir-ho tot per mantindre'm a mi mateix viu. Quan les coses són de veritat, són molt difícils de destruir, el que a vegades la gent les ha de pair, i jo entenc que hi ha hagut molta gent que l'ha sobtat, la nostra decisió, però tenim molt clar, i el que sí que no pensem fer és ara, nosaltres passant-nos 2 anys fent la insubmissió senzillament perquè ja m'ho van dir, ara aniràs guanyant popularitat i... Però jo no em vull de popularitat. És a dir, jo, a pagès, quan veiem un problema, el que fas és, si una planta té un problema, analitzes què té i l'ensulfates o li arregles o l'esporgues o... Doncs això és el mateix, nosaltres hem vist on està el problema i diem, bueno, tu, posem-s'hi. Ja veurem si la població confia en nosaltres o no. Si no hi confia, tornarem cap a Siurana i llestos. Però perdre el temps davant d'una cosa que veiem que, primera, que el país la necessita, que és urgent, aquesta és la sensació que captem nosaltres i que captem a la població. Si ens equivoquem, que la gent ens ho faci saber i rectificarem. Però tots els inputs que rebem, no rebem arguments que ens facin anar en direcció contrària a la que anem. I per tant, a mi que em diguin, és que no, això que feu, dic, argumenta-m'ho. És a dir, quan he arribat aquí m'heu dit tots que la classe política està desacreditada, que necessitem coses noves. Jo proposo fer una cosa nova i em diuen no ens podem posar en política. Expliqueu-m'ho. Llavors, clar, no hi ha arguments. No hi ha arguments. Perquè no n'hi ha. Perquè la política l'hem creat els ciutadans precisament per fer anar la democràcia i per funcionar. Si no podem utilitzar les eines que ens hem creat nosaltres mateixos per gestionar el nostre país, com hem de fer-ho per arreglar les coses? De moment és un projecte, no està encara consolidat, evidentment. No, és un projecte que l'estem portant amb molta... Exacte, l'estem portant amb molta discreció perquè creiem que molts d'aquests projectes no han funcionat perquè s'han fet malbé durant el camí i en el moment en què tinguem una cosa que creguem que té cara i ulls, la traurem en escena. Vosaltres, aquesta insubmissió, insubmissió fiscal a l'estat espanyol, perquè sí que pagueu, perquè això ha de quedar clar que sí que pagueu, i tant, que pagueu els impostos igualment aquí a Catalunya, però això, vosaltres sou empresaris autònoms i això ho pot fer un assalariat. Jo crec que, em sembla que m'he mirat al web i em sembla que hi ha algun tipus d'instruccions, de com fer-ho... Abans que res, ara que comentes això, crec que és important dir, quan nosaltres vam veure que això de la via aquesta política espantava una mica i davant de les entitats que van dir, és que nosaltres som representants d'una sèrie de gent i vam dir, escolta, doncs,
hem creat una web que es diu Catalunya diu prou, que la gestionen algunes de les entitats de les que ens van ajudar a tirar endavant, que no només gestionen el tema de la insubmissió i dels pagaments a Catalunya, sinó també el tema de peatges i tot el que siguin objeccions o desobediències civils, i allà estan bastant ben explicades totes les maneres de fer. Resumint, seria, almenys des del punt de vista del Maria i meu, tot l'impost que s'hagi de pagar qualsevol ciutadà que hagi de pagar, el pot pagar a Catalunya fent el que hem fet nosaltres. Full d'ingrés d'efectiu de l'Agència Tributària Catalana, a la casella que posa altres, especificar quin tipus d'impost es paga, adjuntar una explicació i agència tributària i pagar. Sí, per exemple, la declaració de renda que ara està a punt de caure, no? La persona que li surt positiva, que ha de pagar, diguem-ne, doncs llavors allò que ha de pagar ho pot gestionar... Ho pot gestionar a través de l'Agència Tributària Catalana. Sí, i està explicat. Inclús el que li toca retornar també pot fer, des de la pàgina Catalunya diu prou, també hem creat una mena, que passa que clar, ja és més complexa, perquè clar, a veure, jo com que... Jo em poso molt de la banda dels ciutadans, és a dir, a veure, jo el que dic és si aquí anem a fer una pressió, clar, si t'han de tornar calés i els hi facilites que no te'ls tornin, doncs a veure, és com una arma de doble fil, no? Jo soc partidari que tot el que sigui pagar, com que el que estem fent és una mesura de pressió, paguem-ho a Catalunya, que ajudarà a que els nostres impostos es quedin aquí. El que en faci després la Generalitat serà un altre tema. Això potser, no ho sé, fa la feta com si no se n'hagués fet prou difusió de que un assalariat, també podria fer-ho, això, no? Perquè sembla com... Bueno, aquí... Tampoc no arribes a tot arreu. Bueno, i acabes de tocar un altre dels temes del país, és a dir, els mitjans de comunicació, inclús els públics, doncs bé, sembla que no, però al segle XXI la censura existeix i estan controlats. Llavors, doncs bé, jo m'adono que, en certa manera, tots els mitjans, com més locals, igual que les entitats, com més locals són més fresques, però a la que vas agafant amb coses ja més importants i t'adones que està... A veure, nosaltres, per exemple, al Matí de Catalunya Ràdio, amb el Manel Fuentes, ens han vetat. Que la nostra ràdio pública no puguem anar a explicar el que estem explicant avui aquí. Potser no podrem estar-hi una hora, però en 5 minutets explicar això, que ens diguin que no hi ha temps, quan portem 6 mesos demanant d'assistir-hi. En canvi a TV3 sí. A TV3 hi vam ser, i a veure, i a Catalunya Ràdio amb el Xavier Grasset també. Vull dir que, però bé, clar, el matí d'informatius de Catalunya Ràdio... Això depèn no només únicament de la direcció de l'emissora, sinó també del... Bueno, i que la cosa, quan han vist... És a dir, mentre les coses són així com amb un punt folclòric... Anècdotes... Mira, quan han vist que, ostres, tu, no, aquells dos ho faran, aquells ho faran. Ho estan fent, no? Sí, ho estan fent. Doncs, bueno, llavors, bé, s'ha de controlar. I jo crec que, a veure, que a Catalunya, almenys al nostre país, a mi el que m'agradaria és que les informacions es controlessin en el sentit de que un no sortia en antena a dir disbarats, però que hi hagués llibertat d'expressió real. I això, bé, l'altre dia el Joaquim Maria Pujol ho va dir molt clar. Vull dir que potser el millor periodista que tenim al país parli de la manera que va parlar l'altre dia en l'entrega dels Premis Gaudí, jo crec que ens hauria de fer una reflexió, perquè vol dir que si un tio d'aquests, tenint el president al costat, va gosar dir el que va dir allà, imaginem-nos el que deu passar. Per tant, doncs bé, posem-hi els ciutadans perquè el país és nostre, no ho oblidem. I hem d'exigir, és a dir, la justícia... Algú té la sensació que la justícia està a favor dels ciutadans? Perquè clar, tu ara només veus casos com el del Mates, com el del Camps, que dius, bueno, que s'indulten entre ells, i tu o jo farem un dia una falta inclús per negligència o robaràs una poma perquè et fa falta, i et fumaran 2 anys directe a la presó, no? Llavors dius, bueno, a veure, què està passant, no? Sí, de fet, això de tothom és igual davant la justícia, evidentment, ja ho sabíem que no, però cada vegada s'està... Però jo crec que no s'hi val, jo crec que hem de lluitar per tenir el país que vulguem els ciutadans, i això no ho podem fer d'altra manera, si no és utilitzant les eines que hem creat per aconseguir-ho. Bé, els ciutadans tenim una cosa molt més important que fer insubmissió, que fer desobediència. Hi ha quelcom molt més important, que és el que dèiem abans. Tenim una acció del país, no? És a dir, tenim un vot. I el vot teu val el mateix que el del president de la Generalitat. I el vot d'aquesta senyora d'aquí davant que netejava els vidres
val el mateix que el del president de la Generalitat. I això n'hem de ser conscients. I el que no pot ser és que tinguem una població que el 50% no voti. Ho hem d'arreglar. I molta d'ella no vota perquè no creuen com es fan les coses, possiblement perquè té motius. Hem de donar motius a la població perquè la gent torni a votar. Jo veig que és la solució més fàcil, més pràctica de fer que les coses funcionin. I per tant, aquí ens hem posat. Que ens en sortirem o no, això només ho dirà el temps. Però doncs bé, nosaltres amb tot això ens ha vingut una mica així com de fora de lloc i intentem anar fent el que creiem que és millor pel país. I a veure, sempre estem molt alerta de dir, ostres, tu, a la que veiem que la gent diu, escolta, tu ara ja, vosaltres ja podeu tornar cap a Siurana, nosaltres cap a Siurana, això és el que ens dona força. Que sí està bé. Clar, que sí està bé, segur. I això és el que ens dona molta força. I aquest desig que tenim de tornar cap a Siurana ens dona molta força per fer el que estem fent. Molta llibertat. I aquí estem. Tu creus que arribarem en un curt termini a tenir un estat propi? O no et preocupa aquest aspecte, diguem? Jo ara, la veritat és que en aquests moments m'ha preocupat molts anys, Suposo perquè, clar, era allò de dir... Jo crec que en aquests moments jo preguntaria què és un estat propi. Perquè, a veure, si he de tenir un estat propi com Grècia, prefereixo no tenir-lo. No, evidentment. És a dir, si he de tenir un estat propi com el País Basc, que no té estat propi, però molts països que tenen estat propi voldrien estar com ells, ja siguin-ho demà mateix. És a dir, què és estat propi? Què és independència? Al segle XXI. Hem de fer una muralla. Jo l'únic que vull és un Parlament que sigui respectat. És a dir, que el que decidim els catalans d'aquí sobre les nostres coses, com diu la Carta dels Drets Humans dels Pobles, l'article 10, és a dir, qualsevol poble té el dret a decidir el que vol ser políticament, culturalment. Jo, si tenim això, què més volem? És a dir, no hem de fer res contra ningú. Jo no hi tinc res ni contra Espanya, ni contra França, ni contra ningú. Al contrari, possiblement la relació amb Espanya hauria pogut ser de moltes maneres. Però ara la relació ha de ser bona, està condemnada a ser bona. Si aquí a Catalunya tenim un 40% de gent que té reals a Espanya. No pot ser dolenta, però perquè sigui bona necessitem tenir un Parlament que funcioni. Però potser per tenir això que dius tu, un Parlament que funcioni, pràcticament Espanya gairebé només deixa una solució. Vale, doncs, a veure si... N'hi ha d'altres solucions. Clar, si és una conseqüència, és a dir, a veure, si ens obliguen a crear un estat per poder prendre decisions, doncs, si no hem de tenir més remei, doncs, jo l'únic que vull dir és que com a filosofia, com a objectiu, jo l'objectiu, crec que avui dia que anem cap a l'Europa, cap al món dels pobles, això d'independència sona com és que nosaltres volem ser... No, nosaltres el que volem ser és el que ens doni la gana ser i poder decidir sobre el nostre. Bueno, aquesta és la independència. Exacte, si això en aquests moments legalment s'estructura a través d'un estat, doncs siguem un estat, i cap problema, endavant. La independència que poden tenir altres, diguem-ne, que ja sabem que sempre és limitada. El que passa és que jo repeteixo, és a dir, abans que anar per l'estat propi, ara tenim una cosa que ja està aprovada pels ciutadans de Catalunya, que ja ens dona molt de marge i guanyem molt cap a autosuficiència i com a poder de decisió, que és el tema econòmic. Això ja tenim referendat, votat pels ciutadans per un 80% de la població, que controlem els impostos aquí, perquè comencem per aquí. Després, si això ens porta més endavant a fer altres gestions, ja les farem, però aquesta ja està feta, això no cal ni fer referèndum ni fer res, està ja aprovat, només cal executar-ho. Fem-ho, nosaltres som partidaris d'anar per aquí. Tot l'altre és fer ballar coloms perquè el poble de Catalunya encara no ha decidit res. Però sobre això sí. Sí, que ja, malgrat es pugui avançar cap a un estat propi o no, que ja hi ha coses que es poden fer ara. Exacte. Amb les lleis que tenim ara i amb el Parlament que tenim ara a mi en aquests moments em preocupa molt més això, controlar l'economia per poder controlar temes que aquí ningú en parla, però que són molt importants, que són els temes del canvi climàtic, què fem amb les energies en aquest país, com avancem en temes de sanitat i això, com controlem tot el tema de la immigració i fem que la gent s'integri i tot plegat. Aquests són els veritables problemes del nostre país. Com gestionem els boscos perquè no se'ns cremin? Aquí és on hem de dedicar hores, aquí és on s'han de dedicar hores en el Parlament i no embarallant-nos amb l'estat espanyol. Jo crec que hem de fer un pas endavant, tenim un full de ruta en el nostre estatut, comencem a aplicar-lo i passem per sobre tot això. Jo començo a creure que hi ha una voluntat de dormir-se amb tot aquest. Jo crec que hem d'anar per feina, hem de posar gent activa i a fer funcionar el país.
Doncs, Andreu, ja ens ha passat el temps, els 50 minuts, han passat ràpid. I tant. Moltes gràcies una altra vegada per haver vingut i haver-nos posat una miqueta al dia i informat de tota aquesta campanya del Diem Prou. A tots vosaltres, doncs, dir-vos que si voleu saber més del que ens ha estat explicant l'Andreu, evidentment no deixeu de visitar el web de Diem Prou, on trobareu moltíssima informació, fins i tot hi ha un tutorial de com fer les coses, pels que som assalariats també com ho podríem fer, etc. I res més. Moltes gràcies i bona feina. Gràcies a vosaltres.